Hola, us presente la reina Rodamón a la Xina. Jo sóc la reina Rodamón i aquest és el meu cavall viatger. Junts cavalquem per terra, mar i aire, saludant si els veus passar. Us vull conèixer a tots i fer que us conegueu entre vosaltres. Ara venim de la Xina, per això porte aquest fanalet de colors. A la Xina ens van rebre amb l'esclat de 1000 petards, perquè allà es va inventar la pólvora fa milers d'anys. Ai, quina emoció, deia jo amb la mà al cor. Ai, quin ensurt, tremolava el viatger mort de por. El viatger va fugir a galop. Anava tan esverat que fins i tot va saltar-se la muralla xina. I és que, a vegades, és un poruc, però altres vegades és el més atrevit de tots. Ens van aturar a les portes de la ciutat prohibida, que és el palau de l'antic emperador de la Xina. Té 9.000 habitacions i la seva teulada és igual que les meves faldilles llargues quan jo me les arreplegue per ballar o passar per una bassa. Després de la cavalcada tenien molta gana, sort que era el dia de la festa de les boletes d'arròs, i ens van convidar a tots dos. Però només em vaig menjar jo, perquè el viatger no em va atrapar ni una amb els bastonets que li van donar. El pobre viatger es va posar tan nerviós que me'l vaig endur a fer tai chi. El tai chi és com una gimnàstica. No, és com una lluita. No, és com un ball. Bé, és una mica de tot això i molt més. Després de l'exercici vam anar a la província de Sichuan, on van trobar-nos en el Panda, molt amable, i va donar bambú al viatger, i a mi em va deixar fer la migdiada abraçada a la seva panxa. Una de les coses que més m'ha agradat de la Xina és la seva cal·ligrafia. Diuen que se la va inventar el ministre d'un emperador mentre contemplava les petjades d'uns ocells a la neu. I sabeu què és el que més li ha agradat al viatger? Doncs que a la Xina posen noms d'animals als anys. L'any del cavall, de l'ovella, del mico, del gall, del gos, del porc, de la rata, del bou, del tigre, de la llebre, del drac, de la serp. I torna a començar. Ara us diem adeu, fent ombres xineses, que també les fan molt per allà per la Xina. I si voleu saber més de coses de la Xina, pregunteu, per si de cas teniu algun veí que ha vingut d'allí i si vol ser el vostre amic. I conte contat, ja s'ha acabat. I qui no s'alça té el cul foradat. I qui no s'assente, banyat.